Hola, hola, dels creadors de la meravellosa i horripilant Casa de la Iaia arriba la misteriosa i sorprenent Casa de l'Avi de Meritxell Martí i Xavier Salomó. La casa de l'avi no és com te la imagines. A primer cop d'ull sembla una taverna marinera, però si te la mires bé hi veuràs coses sorprenents i pistes que duran a llocs insòlits. Obre bé els ulls i bona pesca! En efecte, el llibre està ple de pestanyes desplegables que amaguen mil i una sorpreses i curiositats. Res és el que sembla. Per cert, m'he adonat que últimament estan molt de moda els àlbums il·lustrats amb pestanyes desplegables. I és que són realment irresistibles. Jo, sincerament, no puc parar d'obrir-ne. I si a sobre també té pàgines desplegables, què més es pot demanar? I d'altra banda, sereu capaços de trobar totes les petites referències a llibres i pel·lícules de terror, aventures i pirateria?